més protagonistes, com l'exportaveu del Barça i excandidat, el Toni Freixa, que diu que és un dia molt trist pel club i que qualifica aquesta situació de molt greu. El tenim al telèfon, el saludem, el Toni Freixa. Molt bona nit. Hola, bona nit. Què tal, Toni? Molt bé, gràcies. Bueno, et volia preguntar si creus que aquest acord del Barça és la millor solució pel club o la millor solució per Bartomeu i Rossell? Jo, com a soci del Barça, principalment el que em preocupo és del club i mai pot ser la millor solució acceptar la comissió de 2 delictes abans d'haver estat jutjat, i més quan estem parlant d'un delicte que necessàriament, malgrat ser una persona jurídica, l'han d'haver comès persones físiques. Segur que és un pacte que es podria haver formulat en uns altres termes, i si això no era possible, doncs com a mínim que el Barça es defensés fins al final, com sempre s'havia dit. Jo recordo l'any passat, durant les eleccions, que li vaig preguntar al president Bartomeu quin era el seu posicionament, i ell deia que tot això anava de baixada, que acabaria en un no-res, que el Barça defensaria la seva manera d'actuar, i això és el que tots els socis esperàvem, i mai que per primera vegada a la història haguem de passar la vergonya de que el nostre club sigui declarat culpable de 2 delictes. Perquè com a soci, i molta gent que està veient el programa en aquests moments, tant el senyor Toni Freixa com molts socis no podran decidir en aquest sentit, no? Perquè hi haurà una reunió dels socis compromissaris per una moció que no decidirà en cap moment si això es fa o no es fa. Moció de confiança. Sí, s'havia filtrat des del club en dies precedents que se sotmetria el que decidís la Junta a una assemblea, i els mitjans ho havien publicat així, i ahir va ser tota una sorpresa comprovar com la Junta Directiva no ha tingut ni tan sols la dignitat de donar-li veu al soci. Jo crec que si fem un referèndum per decidir si volem un estadi o no el volem, si sotmetem a l'assemblea si volem un determinat patrocinador o no, amb molt més motiu hem de sotmetre a la consideració del soci si el Barça ha de reconèixer la comissió de 2 delictes. Cal recordar, perquè la Junta Directiva sembla ser que no ho té massa clar, que el club és dels socis, i el senyor Bartomeu, a més, incorrent en un conflicte d'interessos perquè ell estava imputat per aquest mateix procediment, no té cap legitimitat per decidir per si mateixa aquesta Junta Directiva una qüestió cabdal per tots els socis i per la història d'un club que té 116 anys d'història. A més, Toni, és el primer club amb la història del futbol amb antecedents. Sí, això també ahir se li va fer una pregunta sobre si perilla el futur de l'entitat. Vull recordar que la reincidència en cas de persones jurídiques, segons l'article 33.7 i l'article 66 del Codi Penal, pot comportar la suspensió d'activitats i fins i tot la dissolució i liquidació. Sí, però Bartomeu va dir que això no és possible, segons els seus assessors. Bé, si Bartomeu va dir això, va ser o bé perquè té la voluntat d'enganyar-nos o bé perquè està mal assessorat. És tan fàcil com anar-ho a comprovar el Codi Penal. No és un fet opinable, sinó fàcilment contrastable. I es pot aturar aquest procés? Fins la consumació del pacte, com que la tramitació judicial encara ha de passar per diverses fases i s'ha de presentar un escrit conjunt d'acusació per Ministeri Fiscal i Advocacia de l'Estat i, finalment, una ratificació i una conformitat davant del jutjat, en aquest cas l'Audiència Provincial, això requerirà una tramitació que sí que dona uns dies de marge, que crec que són els que el barcelonisme ha d'aprofitar per mostrar la seva indignació, per unir-se i per, en definitiva, intentar, si és possible, que la Junta Directiva canviï de criteri i se n'adoni de la barbaritat que va decidir ahir. I estàvem parlant ara fa un moment de si hi ha o no persecució amb el Barça, perquè, clar, tenim aquest cas, tenim Mascherano, tenim Neymar, tenim Leo Messi. Certament, dir contundentment que hi ha persecució s'ha de fer quan es tenen proves fefaents sobre aquest punt. Jo tinc la meva opinió personal, que me la reservo, però el que sí que vull dir ben clar és que si és que existeix aquesta persecució, que és probable que existeixi, el que fem amb aquest pacte és donar-li la victòria als que ens persegueixen. Perquè si algú volia en l'advocacia de l'Estat i la Fiscalia General de l'Estat no era ni el cap del senyor Bartomeu ni el cap del senyor Rossell, sinó el prestigi d'una entitat com el Futbol Club Barcelona. I el que hem fet és entregar-li el cap del Futbol Club Barcelona. I per tancar, si hi ha moció de censura, pot acabar Bartomeu fora del Barça? I en el cas que Bartomeu quedi fora del Barça, hi haurà candidatura del Toni Freixa? Primer que no crec que el camí hagi de ser ara mateix la moció de censura. Encara tinc confiança
en què entre tots aconseguim que aquest pacte quedi sense efecte i que finalment no culmini, no es formalitzi. La moció de censura, evidentment, és estatutària i està contemplada, però jo crec que és molt difícil de plantejar-la pels requisits que actualment exigeix, que és un 15% dels socis amb signatura, oi? Més de 20.000 signatures s'haurien de recollir. Per tant, jo crec que ara el que correspon, la prioritat màxima per part de tots els socis ha de ser tractar d'evitar aquesta gran barbaritat, tractar de salvar el Barça d'una decisió covarda, indigna i irresponsable, i crec que aquesta és la prioritat màxima. El que vindrà en el futur, el temps ho dirà, i en tot cas, ja us ho dic ben clar, no està dintre de les meves prioritats aquesta pregunta que m'acabes de fer quant al meu futur i quant a la futura junta directiva. Molt bé, doncs si hi ha candidatura t'esperarem aquí a la ronda. Gràcies per atendre'ns, excandidat i exportaveu del Futbol Club Barcelona. Toni, gràcies. Moltes gràcies, Ivan.